El matí de Catalunya Ràdio. Vostè és una peça important dintre d'aquest Ajuntament. Volem si després dels pressupostos vostè li dona estabilitat a Xavier Trias o no. De fet, ja pot ser la primera pregunta d'aquesta entrevista. Per mi, l'únic important és Barcelona. És l'únic que m'importa a mi. Doncs... al marge del que faci Convergència i Unió al Parlament de Catalunya o el que faci Convergència i Unió al Congrés de Diputats. Ara bé, Xavier Trias ha de ser conscient que Barcelona no és el Parlament de Catalunya perquè Barcelona no pot sumar Convergència i Unió amb Esquerra Republicana gràcies a la fortalesa del Partit Popular. I, per tant, a Barcelona no hi haurà ni geometria variable. Areua diu que tampoc vol geometria variable. O és amb vostè... I per això jo vaig dir que el dia 10 anunciarem quin és l'escenari de govern o d'oposició del Partit Popular. De què depèn? Bueno, depèn de que dos puguin parlar, dos es posin d'acord i dos estiguin plenament convençuts que és el millor, si està governant junts o que cadascú doncs, opti per la seva pròpia decisió. Un governant minoria i l'altre exercir de forma responsable, això sí, però també de forma nítida i contundent el seu paper a l'oposició. Jo el dimarts que anunciaré és una posició política del Partit Popular. Que ja té decidida? La tinc més que perfilada perquè a vegades, sense que dues persones parlin, un pot deduir que és el que cadascú... quina és la decisió que cadascú prendrà. Però així depèn de vostè. Entrar en aquest govern o depèn de Trias? Depèn de tots dos. Perquè si un està al govern en minoria i l'altre està a l'oposició de forma determinant, perquè per la gent que ens escolti... Doncs, és així. A Barcelona únicament hi ha dues persones que fem majoria al govern en minoria de Xavier Trias. O Jordi Hereu, Partit Socialista, o el Partit Popular. El canvi o la continuïtat? Els barcelonins van votar fa un any. Fa sis mesos els barcelonins van votar pel canvi a la ciutat de Barcelona i van votar Xavier Trias per deixar enrere 32 anys de tripartits. No s'entendria que al llarg de l'exercici 2012 aquell que va aixecar la bandera del canvi ara volgués governar o fer pactes amb aquells que representen el passat i la continuïtat com Jordi Hereu o el Partit Socialista. Defensem un model de societat alternatiu a l'esquerra i, per tant, Barcelona haurà de definir també el seu futur amb un govern en minoria o no, amb una clau ideològica molt potent, amb uns valors sòlids sobre la taula i els meus, evidentment, és una lluita contra la crisi i en favor de l'ocupació i per això hem de donar suport als emprenedors, que són els que creen riquesa i feina, la petita i mitjana empresa, la gent del comerç, els autònoms. La primera prioritat, a part de crear feina, perquè és la millor política social i cada persona que treballa és un aturat que deixa de cobrar el subsidi d'atur i, per tant, és una persona que, de rebre diners de l'Estat, paga diners en impostos i de cotitzacions a la seguretat social i, per tant, la prioritat social i econòmica ha de ser crear ocupació i que la conseqüència més immediata de crear ocupació és allò que ha de ser el més important. Una resposta a la gent que ho necessita i per això hem de retallar en allò que no fa mal. A on? Protocol, informes, despeses innecessàries i suntuàries. Per exemple, aquí a Barcelona ahir anunciava l'Ajuntament que el 15 de febrer inaugurarà el monument als castellers. Hem de gastar 700.000 euros, més de 110 milions de les antigues pessetes, en un monument als castellers, en un indret equivocat, de dubtosa estètica, que no significa en la pràctica en aquests moments un suport a la cultura catalana, que jo estic a favor, perquè ni les colles castelleres reben els diners que precisen per donar suport a la seva activitat. Ens hem de gastar aquests diners. O sigui, hi ha despeses que dius, no estan al temps per a aquestes coses. O, per exemple, el Museu de Ciències Naturals, en l'antic edifici del fòrum, aquell edifici triangular d'Herzog, blau, que està al fòrum, que va costar 134 milions d'euros, més de 23.000 milions de les antigues pessetes, i estava buit. I per donar-li un ús, ara s'ha decidit, per part de l'anterior tripartit, però Xavier Trias ho ha ratificat, que hem de fer un Museu de Ciències Naturals en el que ja hem tingut que aportar 9 milions d'euros més per donar-li una mínima adequació. Estem parlant de 1.500 milions de les antigues pessetes. Jo crec que estem fent unes despeses absolutament necessàries. Doncs anem a retallar. Escolti, per això. Escoltant-lo, sembla que vostè vulgui entrar al govern, però que no hi entrarà.
No, si m'escolta, veurà que el que sentirà és una persona que es pot estar d'acord o no, però que sap el que pensa. Atenció a les persones que més ho necessiten. Lluita contra la crisi, creació d'ocupació i mà dura contra la delinqüència. I amb això no estan d'acord, amb el senyor Trias? Bueno, jo crec que hi ha moltes confusions ideològiques, molt sovint. Quan el senyor Artur Mas, per exemple, al Parlament de Catalunya, diu, no, jo vull pactar els pressupostos amb Esquerra, puc pactar-lo amb el Partit Socialista, no descarto el Partit Popular. Escolti'm, senyor Mas, vostè no té darrere seu un projecte econòmic i social, no té un model de societat nítid, una alternativa clara al que han sigut els tripartits al llarg dels últims anys. Pues si té aquesta alternativa clara als tripartits, com pot dir que podria pactar un any després de les eleccions catalanes amb els ingressos del tripartit, que són els responsables de que a Catalunya les conseqüències de la crisi siguin encara molt més greus del que ja serien per ella mateixa en qualsevol govern? Uh-huh. I són aquestes confusions ideològiques en les que... Sobre la taxa turística, vostè què en pensa? Jo no estic d'acord. Jo estic favorable que l'IVA que paguen els turistes doncs repercuteixi en serveis als ajuntaments i en promoció del turisme, que solament a la ciutat de Barcelona genera 100.000 llocs de treball. Jo mai renunciaré a més turistes, però jo crec que hem de posar l'accent en millor turistes. Aquí escoltem Catalunya Ràdio. Bon dia, són les 6 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Aquí, Catalunya Ràdio. Benvinguts a casa vostra.